Hola, bona tarda. Bona tarda. Pues bueno, ja fa un any que el senyor Manel va vindre a l'Ajuntament a fer-me una proposta, i la proposta, pues bueno, la vam agafar de seguida, així ja al vol, no vam dir, però ja ràpid. Los Cicles ha sigut una sèrie de pel·lícules que ell ha portat de companys d'ell, de directors novells en pel·lícules noves i tal, i, bueno, i cada equips temps hem anat portant una pel·lícula, no? Bueno, vam fer una sèrie de 6, crec que van ser 6 o 8, i bueno, ell va tindre que marxar fora, ho vam deixar, però ara ja emprenem la segona tongada, la segona edició, en una alegria, en unes ganes, que jo ja en tenia moltíssimes ganes, i el mes passat quan me truque me diu què fem, comencem, dic, però ja, dic, ja estàs tardant. Clar, tinc sol que se'l vol, ja quan dic, mira què pot ser, sí, perquè el més important de la definició que ha fet del cicle potser és quan diu cada X temps és lo... és una de les... Bueno, és que... És una de les coses que definís el cicle, que és una miqueta aleatori. És que, a veure... No és una cosa normal, este cicle, ¿vale? Perquè no portes una programació... A veure, ell i jo no podem quedar en una programació estable. Vull dir, ara fem esta i a la millor d'aquí 2 mesos no en podrem fer una altra, saps? Llavors tampoc no podem anar-ho quadrant molt. Però, bueno, jo crec que a nosaltres això mos va molt bé. Bueno, a veure, més o menys... És que estendrà una imatge poc seria, Cate, això no pot ser. Era de veure, ja em dic lo de X, cada X temps. No, a veure... Però, més o menys... Sí que ho sabem, vull dir que... L'única cosa és que a la millor, en vez de 30 dies, seran 35 o 40, vull dir, no... No és de dir... tal dia, lo quart divendres de cada mes farem esta una pel·lícula, no? Això no ho podem dir. Això ja se va intentar i se va... A la millor, en vez de ser lo quart, serà lo sisè. Exacte. Però que nosaltres no... A veure, que no ho deixem, vull dir que nosaltres ho portem tot supercontrolat i tot molt bé. És a dir, és una inici de temporada. Jo crec que és algo que pot ser molt bonic, i crec que l'experiència d'haver-ho fet l'any passat, per mi és una de les més boniques que he tingut jo personalment, de les més gratificants que he tingut jo com a persona que és relacionada amb el cine, no? Perquè moltes vegades, doncs, és això, jo fins ara, doncs, m'he dedicat sobretot a dirigir o a fer la fotografia de pel·lícules, estava sempre involucrat en este nivell, però després crec que quan te dediques al cine moltes vegades el que trobes a faltar és poder compartir precisament allò que fas amb la gent de la teva comunitat moltes vegades, no? I vull dir, no té... Difícilment a vegades té incidència allò que fas, per molt que estigues inclús rodant a Ulldecona, per exemple, en el meu cas, en la gent de la teva pròpia... No sé... De la teva pròpia població, en este cas, no? I aquí, a través d'este cicle, sí que hi ha l'opció de poder compartir, encara que no sigui el teu propi cinema, no? Sinó propostes que saps que, si no és d'esta manera, pues, a vegades, pues, aquí passaran de llarg, i també l'oportunitat, pues, de poder portar persones, com és el cas de la pel·lícula que passarem demà, no? Que vindrà el director i que després, pues, podem parlar amb ell, i serà... jo crec que és algo molt bonic, és una oportunitat xula, no sé. Pues, bueno, no sé si faré una sinopsis perquè me costa a vegades resumir si molt breument una pel·lícula, però per exemple crec que és interessant. Jo vaig conèixer el director d'esta pel·lícula i vaig veure per primera vegada esta pel·lícula perquè vam estrenar junts un curtmetratge meu en este llargmetratge. Era com que era una sessió conjunta dins d'un festival que fan a Barcelona, i estrenàvem a Barcelona els dos junts. Va ser programat homenatge a Judes, que el van passar este sí l'any passat, i que està bàsicament rodat a l'Orfeó i apareixen personatges, actors del poble, i bueno, això ja van passar-ho. Era primera esta pel·lícula i després Pedra Pàtria. I vam compartir sessió, allí mos vam conèixer, i allí va ser on vaig poder veure per primera vegada esta pel·lícula, que a mi em va encantar personalment. En aquell moment no tenia cap tipus d'idea de que acabaria fent un cicle, no? Res del món. Però en el moment en què vam decidir fer el cicle va ser una de les primeres pel·lícules que sempre havia tingut al cap que volia poder portar al poble i volia portar també al seu director, Macià Florit, que és de Menorca. I llavors la pel·lícula, diguéssim que està feta quasi com en forma de diari, en aquest cas de Macià. Sí, és una història real, és un documental d'alguna manera on parla en primera persona Macià, en aquest cas, d'una espècie de conflicte, no sé si és conflicte, però la qüestió és que ell és una persona que ha viscut sempre a Menorca, que tenia uns lligams molt forts en l'illa i tal, en la seva terra,
i que ell, pues, per motius, en aquest cas, de la seva vida com a cineasta i tal, pues acaba vivint fora i una miqueta parla de l'experiència de com conviu ell estant fora de Menorca i Menorca acaba sent, pues, part de... està abordat a la pel·lícula en forma de memòria, en forma de també perquè de com ell enyora Menorca i sobretot se basa molt, encara que sigui va parlar d'aquest conflicte que ell està vivint, en la figura del seu germà, perquè el seu germà, a diferència d'ell, ell se queda a Menorca a fer de pagès. Llavors, a través de totes aquestes imatges, de lo que representa Menorca, de lo que és la pròpia vida del seu germà a Menorca, que ha elegit un camí completament diferent al que ell ha elegit, no? Pues és una espècie de retrat de la pròpia Menorca que serveix també com per definir el que ell està sentint respecte a l'illa, no? I és molt bonic perquè, a més, sí que està passant a Menorca, però jo, per exemple, quan la vaig veure, hi havia moltes escenes i moltes coses que són aplicables a qualsevol altre territori, com podria ser Ullacona o, bueno, els nostres pobles veïns. Jo, per exemple, sí que m'identificava moltes coses i en sensacions molt i havent viscut sensacions molt similars, que és la que quan en algun moment, i no saps ben bé per què, acabes anant-te'n fora del poble, no? O del lloc on tu vius. I no sé, jo què sé, per exemple, hi ha escenes que són de... Son germà acaba participant en Sant Joan de Ciutadella i en totes aquelles imatges que ell acaba anant a cavall per allí, no sé. I veus totes les imatges prèvies en això i podria ser perfectament una habitació on estan vestint als balladors del xin-xin, no sé, que té una part... Els balladors de la Jota. De la Jota. De la Jota. La Jota. No sabia que havíem canviat de balladors. No, sí. Vale. Bueno, llavors vull dir que hi ha una part que jo crec que serà molt bonica i que molta gent podrà connectar en esta pel·lícula i... Sí, perquè acaba sent algo molt íntim, és una pel·lícula superíntima, però que al final és tan honesta i és tan verdadera i tu pots connectar molt fàcilment i és el que et dic. És un espai, crec, és un entorn, si el d'un llacona o un altre, un entorn una miqueta... rural, on el pes de la terra, del propi paisatge que ens envolta té una força molt especial, de les pròpies tradicions, de moltes coses, no? Que crec que és molt fàcil empatitzar i és molt bonica, no sé, és feta amb molta sensibilitat. Va. Per suposat que vinguem, que val la pena, de veritat que sí, que a les 8 és una bona hora, tenen temps i... Durada 75, una cosa així, més lo després parlar una miqueta en ell i tot, més si algú després vol fer una cerveseta per aquí, per algun baret o el que sigui, que sempre la tertúlia continua. A hora de sopar, tot és sopar. Exactament. Sí. Moltes gràcies a vosaltres. Vale, gràcies.